impulsar la fila. Entonces, hasta que van arribar, pues, eren 16, 17, 18, no sé, una quantitat de gent en què tots s'ho feien ells, lògic i normal. La fila asturiana és popularment coneguda per la creueta, és perquè des dels seus inicis documentats fins a la fecha sempre ha portat una creu en el pit o en un costat, sempre s'ha identificat. Hasta que en els últims anys, en la meitat del segle XX, ja li se va adaptar la creu de Pelayo, però sempre ha portat una creu. Prenem després de la guerra, la fila es traslada a una seu social, perquè suposa que durant la guerra es perdrien tot l'interès per continuar. A part de que m'imagino que estarien d'alquiler i no podrien pagar-ho. L'any 40 es trasladen a un local, la Verge dels Lliris, no especifiquem el número perquè no poden saber-ho, i es modifica el disseny, que duraria 10 anys. Parlem ara de l'any 42, tenim l'alferes, que és don Álvaro Gallart. Don Álvaro Gallart em sembla que era una altra de les persones que era integrant de la penya de l'amistat, que és al fi i al cap la que, diguem que va continuar la fila. La persona es veu que era un pintor, era una persona prou... i estava molt lligat a la fila... Era verd, sí, verd i asturiano. I va desempenyar el càrrec amb nosaltres. L'any 46 la fila tenia un número de festers que eren 34 individus. L'any 1049 passem a 21 festers i ahir és quan passem al famós local de Casa Lavanero. A mi era molt entranyable perquè jo fa exactament vora 40 anys que isc a la fila i jo he conegut sempre allò, sempre ho he conegut. I ho recordo amb molta enyorança. Quan mon pare em portava el diumenge a fer el Montepío, i el diumenge era el rato d'expansió que tenia la gent per poder anar a la fila. I la recorde amb molta enyorança, perquè l'ha vista conforme era al principi i en les diverses reformes que l'ha tinguda. Jo he entrat a la fila saltant de voltor a voltor per poder aplegar a la barra. Això a mi em porta molt carinyo, molt carinyo. D'ahir ja vam passar al local que estem avui en dia disfrutant, com una seu ja moderna en la majoria de servicis per poder tindre una comoditat que quizá antes no teníem. Així en la fila podem admirar està restaurat la part de l'enramar vella que havia en el coll, que estava en la sede de lo que és avui en dia la fila Cordoneros. I gentilesa del primer tro, quan van remodelar la fila, va tindre el detall de regalar-nos el que és la part de l'enramar, que la va restaurar el que és avui en dia primer tro de la fila, que és Juan Climent, en un gust que, com es podrà apreciar, és molt bon gust. Un patrimoni, un detall que ens va regalar un soci que en aquell temps va ser fester de la fila, va ser soci de la fila, un escultor, que és Toni, l'amic Toni, a través d'un altre fester, que és Jordi Pérez, que són comercial del gremi, va tindre el gust de regalar a la fila aquest escut esculpit en pedra. Tenim també així les fotos d'uns personatges que avui en dia són festers de la fila, però en el seu temps eren festers infantils. I van tindre la gran sort que l'any 96 i 97 van coincidir dos sargentets infantils que damunt són cosins germans i són festers en actiu, ja festers ja de fulla. És Augusto Miró i Borja Soler. I després vam tindre a Jordi Martínez, que també va guanyar el concurs i va ser sargentet 2 anys. Seguint la visita per la fila, podem admirar el localet que normalment és el que gastem per el que són els divendres de fila. Així és on es reuneix la gent, fa cotos, xarra, en fi, es fa el vermut, sopa, és el cuarto d'estar de la fila. Quina peculiaritat o què és el que distingueix
a esta fila? Bueno, jo distingiria que som molt divertits i mos agrada, no sé, com el diria jo. A voltes pareix que passem de tot, però en el fons, quan toca ser seriós, som seriós i tirem avant. Ja el dic, n'hi ha moments que pareix que som menys estrictes que altres, però realment, quan tenim que estar en el lloc estem i això és... Ja que tal volta també ha sigut sempre, o ara mateix és una fila molt jove, prou jove, i això també fa, no? L'any 1950, com esta fila sempre ha tingut aquest desig, van tornar a modificar el disseny. Juan, vostè va creuar sobre l'any 50. Sí. Pot contar-me com era la fila a la que vostè es va apuntar? Sí, sí. La fila era un local allà en el carrer Nicolauet, que hi havia 3 files. A baix era els estuls, ara amb Mogàveres, la meitat estaven nosaltres i dalt estaven els berberiscos, bequeteros. Tants anys, filla, que no me'n recordo molt. Me'n recordo d'això, de coses d'aquestes de... És que hi ha coses que no es poden contar, filla. És que no, que coses que no es deuen de contar. Bueno, tenien costum de la música i això millor a Canal Chiques, però feia tot com ho posem ahir. Però jo no, perquè jo era jovenet, entonces els jovenets no anaven, I allò era només tocar el bombo i empenyar i veure allí, ja estava, era l'únic. Després de la professora era això, no hi havia altra cosa. El Belén de Tirisiti era d'ell, és el belemero. És la persona que tenia el barracó i treia el Belén de Tirisiti per Nadal. Esta persona va emigrar a Rafelguaraf i va ser una de les persones que va instaurar la festa en Rafelguaraf. I ha llegit jo que el dia que va morir li van tocar en la marxa mora No ho faré més, a Rafael Esteve, el belemero. Com eren els 3 dies de festa allò per ser 50-60? Estaven igual d'organitzats que avui en dia? No, l'organització ha sigut sempre igual. O sigui, és un sacrifici del fester nato, és un sacrifici perquè la festa és ara molt més difícil perquè i allí entonces era més ràpida i allí estem més a fer el vermut, però entonces ara la música i t'anaves perquè l'he traslladat jo a la fira que estava passant el pont de Sant Jordi, als costats hi havia les aceres tan plenes de barracons, allí comprava sortijes, però és cert que a mi em falta perquè la vaig donar. Me'n posava així tot això dels serrins i anaves donant-les i vaig donar-les de casat. I la moda del fill, i què? Pues coses que passen, reina. La moda ha sigut, la dona és comprensiva i no és festera ni miqueta. I l'any 59 tornem a canviar de disseny segons un boceto de Luis Solves. El canvi de disseny sempre ha sigut una constància en buscar el disseny ideal, que creiem que el tenim encara, que creiem que ja el tenim. Com era la fila en la que vostè va creuar? Bueno, ahí si vos tinc que fer un poquet de comentari, allò era una altra època. Sobretot si es trasladem sense remuntar-se al 51 o el 55 o per ahí,